períodes democràtics, com el de la Segona República, i les coses tampoc es van solucionar. Hem passat per governs en democràcia de dretes i d'esquerres, i el contenciós continua permanentment, retallada de l'Estatut de Sau del 79, retallada de l'Estatut del 2006, conflictes permanents amb el finançament, conflictes amb les interpretacions que el Tribunal Constitucional pugui fer del nostre estatut ADO, d'un estatut retallat. Bé, tot en tot, estem aquí per parlar d'aquestes coses i jo voldria que fos en primer lloc Pasqual Maragall. Ell té una experiència extraordinària perquè ha viscut en primera línia de foc el problema de les relacions amb el govern de l'Estat i les dificultats que ha trobat per imposar la raó catalana. Li donarem la paraula en primer lloc, entre altres coses, perquè jo us prego que vulgueu disculpar, té un altre compromís molt ràpidament lluny d'aquí i ha de fer front. Per tant, haurem de disculpar que un cop hagi parlat Pasqual Maragall ens pugui deixar perquè ha de tindre aquest compromís. Pasqual, més la paraula. Moltíssimes gràcies. La veritat és que el meu compromís és molt local i familiar, per tant no hauria prevaldre sobre el compromís d'estar amb vosaltres, però clar, també és molt català, perquè és que hem decidit prendre totes les andròmines, que em diuen, en català, si les coses aquelles que no saps on ficar, i que topa els calaixos i els armaris i això, els que tenim a Barcelona i els que tenim a Rupià. I avui, a les 6, a la plaça de Rupià, que ja esteu convidats, però clar, no crec que pugueu venir, doncs es posen a la venda. Que el mínim que puc fer és ser-hi. Portar les andròmines, l'abric, els pals de jugar a pong o a tenis, el que sigui, i uns quants llibres també, perquè hi ha alguns que ja estan passats, molts els té el xet de Robert Ventós a casa seva, perquè ja me'ls va guingar una vegada. Bueno, me'ls va guingar, no, li vaig demanar perquè no hi cabien a casa i ja em té una pila. Però això m'obligarà doncs, a ser molt breu, a dir-vos que a ser molt breu i a més a mirar cap endavant més cap endarrere. Jo crec que es faci d'aquestes pel·lícules molt important per la gent que jo tenia al costat, per exemple. Que tot això d'aquí no ho han vist, ni ho han viscut, ni tan sols els han explicat directament als seus pares. No? I la veritat és que estem en un moment en què aquest país hauria de decidir què vol ser quan sigui gran. Ja, no? Perquè ja hem passat de la dictadura, de la democràcia, de la mà del dictador, diguem-ho així, perquè va ser exactament així, i va ser clar, que va aconseguir-ho. Hem de considerar que la gent que va fer la transició van fer-ho molt bé, penso que molt bé, un d'ells Adolfo Suárez, un altre es deia Rodolfo, o sigui que compteu que l'origen d'aquests noms i el que us volien de sobre d'on venien les preferències dels seus pares, en definitiva, no? Adolfo i Adolfo. Ja. Bueno, però aquests van ser els que van veure que Espanya ja no podia continuar així i que per aquesta l'havia d'un embol i van fer l'Adolfo Suárez va acabar sent íntim de Tarradellas després d'haver-s'hi barallat inicialment inclús per dir la seva filla Mungo que no sé si la trobeu, va ser un protector diguem, no? Ara està malalt d'Alzheimer, molt malalt, molt fumut, cosa que també m'aposta amb ell des d'un punt de vista efectiu, no? Però aquesta va ser una generació, la transició, que jo crec que hauríem de tornar a estudiar. I penso que un dels temes pendents aquí a Catalunya és això que nosaltres hem fet aquí avui. És llàstima que haguem d'anar de vegades, però tant a prop per altra banda, doncs per poder reflexionar sobre nosaltres mateixos. No? Penso que en aquest moment necessitem fer un cop de cap, o un cop de cor, si voleu. Jo crec que el que hem de fer és que demanar l'Estatut ja, d'aquella manifestació que he vist al carrer del Passeig de Gràcia, l'hem de tornar a repetir, desgraciadament, o afortunadament, no sé, ja veurem què passarà.
però el que no pot ser és que ens estiguin mantenint amb el dubte de si encara els jutges diran que sí o que no el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional que digui qui vulgui, però aquest estatut es va aprovar en el Parlament de Catalunya amb el 90% dels vots, va anar a Madrid, ens el van retallar contra la meva voluntat, per un pacte que no vull explicar. Després va anar al Congrés, al Senat, va passar totes les proves i finalment al referèndum. I quan una cosa va a referèndum, no es vota un article, es vota tot, és o sí o no. Jo vaig votar que sí, que tinc gent molt a prop meu, doncs que es van abstenir, per exemple. Ja vam veure que la retallada era important, inclús la meva família. Bé, jo el que no accepto ara és que després d'haver-ho refrendat se'm digui que allò no val i que potser serà revisat perquè un jutge diu que no sé. I per tant, jo crec que haurem de tornar al carrer i demanar el que volem l'Estatut, tal com és. Que no és segurament tal com ens hagués agradat, però tal com és. Tal com és ara, sense compte. I si l'11 de setembre és molt aviat, doncs que sigui el dia 12, però que no sigui, parlo el 13, és igual. Però que no ens caiguem la trampa d'haver d'esperar que a veure què diuen els jutges com alguns estan dient. Jo penso que no. El poble de Catalunya s'ha de pronunciar, no en protesta una altra vegada d'una cosa que ens han fet. Igual ens faria permanentment, com diu el Xavier, una mica, diguéssim. És el que ens agrada ser a vegades, sinó per defensar allò que pensem que ja tenim. Volem l'estatut que vam fer, ens el van tocar i repassar, però que dintre de tot doncs val la pena que sigui respectat. Això és tot el que us volia dir. Moltes gràcies.